merda. Cantem-vos un tema, va, un tema... Vull contractar una família riquita, un nonai, nonai. Oh, yeah. Nonai, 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 no. Viu allà al barri de Gràcia. Hem demanat el schnitzel, típic de la regió de Sueva, que deia ella, que realment és austríac, no? Però bueno, ells s'ho agafen com si fos seu. Les nenes maques del dematí salsen i reguen, Im Studio ist heute Claudia Dichter. Schönen guten Tag. Zuerst geht es heute bei Scala aber um die Frage, wie sich Zeit... Jo també rego el meu germà... Urdet, urdet. Faves i pèsols, faves i pèsols. Doncs ara estem marxant de... Estem marxant de Cala Maria. Cala Maria, la cueva. La Maria, és la cueva. Oh, lele! El barrejador aquest... Double round! Si vols, et dono dos green beans. Aquí ens ha preparat una truita molt i molt bona, que ens l'emportarem pel viatge. Molt galàctica. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i un julivert. Juli, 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 meu. Qui planta julivert? L'Edu, n'ha posat les mitges de Valor Segur. I les cartofes. Oh, cartofes. És el mètode Joan Enric per acabar amb el mal de cap. En Josep, aquí ens explicarà que és... Bé, tu com ho tens, això? Vens sovint a aquesta botiga o...? Sí, i passo cada vegada que torno del bar. I és una botiga que sempre m'ha impressionat des del primer dia i m'ha continuat impressionant. Com t'has quedat? Sense cap fulla, sense cap fulla. I en Ferran i en Dan dormien aquí i tenen la làmpara més xula del món. Mira quina làmpara. I no és de les noves, és dels 50 de veritat, d'un rastre. Genössische japanische Künstler im Spannungsfeld zwischen asiatischer Tradition und westlichen Kunstströmungen positionieren. Antworten darauf sind auch am Wochenende in der Düsseldorfer Kunsthalle zu sehen, wo arbeiten... Vaig deixar-me algú? Me l'heu comprat? Podeu parar, no? Allà estem experimentant un moment d'aquests de traducció entre el tècnic de so, en Carlos, la lectora i els amics. Llavors, és una mica més lent perquè parlem en plan traducció, però és interessant. Un el cartell, que te'l pots vendre. Ah, et pots vendre el... Hòstia, mireu, hi ha Travolta, nanos. Sí, sí, sí. En Travolta s'et donant. Ah, no, al Cercle Sector. Sobretot a mi el que més m'impressiona és que hi ha bigots postissos. Perquè als alemanys no els hi creix la barba. I per això sempre apareixen encara de xiquets. Igual que les xiques dieu que estan... que són finetes, no tenen... Ja no s'hi portes l'aire.